Preparar una nova reencarnació, planificació prenatal, la falta d'un sentit corporal. Moltes són les dificultats que un ésser pot incorporar al seu pla de vida, sent un dels més importants, per la seva magnitud, el desafiament que planteja la mancança d'algun dels 5 sentits corporals. Potser ens és difícil entendre per què vol prescindir un ésser d'una d'aquestes mesures, les quals són una part tan important de l'experiència física. En aquest lliurament, amb la finalitat d'ajudar a respondre aquesta pregunta, ens introduirem de ple en una sessió de planificació i per això ens permetrem basar-nos en el capítol 7 del llibre escrit per Diego Leverone, De l'altra banda del cel, acords prenatals. El relat que us presentem comença en el resum d'una vida anterior en la que va succeir, entre moltes altres coses, el següent. En una ocasió em trobava jugant amb un amic dins de la casa on vivia, quan vaig escoltar un home demanant diners a la mare. No sé per què, però es van posar a discutir de manera molt acalorada, quan de sobte un crit va sortir de la boca de la meva mare. En sentir el crit, vaig sortir a l'exterior per veure si ell estava bé, contemplant amb horror que jeia a terra envoltada de sang, alhora que l'home que es trobava ebri es prenia la vida amb el mateix ganivet, mentre s'escoltaven les sirenes de la policia. Aquest succés no tan sols va tallar la vida de la mare, sinó també la meva. La vaig trobar a faltar durant 20 anys, la resta de la meva vida, durant la qual el terror, els sons que vaig sentir aquell dia van romandre permanentment. No s'esborraven ni quan anava a dormir ni durant el dia. Ells em perseguien, fent-me caure en una profunda depressió. El meu darrer pensament, abans d'abandonar aquesta vida, va ser alliberar-me'n per sempre, sense importar-me el que podia implicar. Em vaig suïcidar. Un cop de tornada al pla espiritual, li va arribar a aquest ésser l'oportunitat de tornar a reencarnar i per tal de fer-ho és imprescindible planificar el nou pla de vida. A la meva última encarnació vaig planificar, ajudats pels meus guies, l'oportunitat d'experimentar la sordesa, que em va proporcionar poder explorar llocs de creixement que no havia estat capaç de fer-ho abans. Ser sord em va permetre contactar amb l'interior, la meva intuïció, els meus pensaments, fins i tot els símptomes físics i la meva retroalimentació. Ara és el meu desig exposar part del que va ser aquesta darrera encarnació. El meu lloc de naixement en aquesta ocasió va ser a Espanya. A partir dels 3 anys i durant uns tants més, atès que vivia en una zona de baixos recursos i molt conflictiva, vaig ser testimoni de moltes agressions que patia la mare i això m'afectava. De nen era emocionalment molt sensible. No podia comprendre per què no podia sentir, perquè era un nen completament sord. Encara que més d'una vegada se m'havia intentat consolar, les respostes que se'm donaven, que no era culpa meva, que Déu m'havia fet tal com era i que era un nen molt especial, no m'agradaven. Fins als 9 anys vaig assistir a una escola per a sords, on vaig poder trobar un ambient en què era acceptat i recolzat. Els meus companys volien passar temps amb mi, eren bons nois, practicàvem les nostres habilitats amb el llenguatge de signes. Ells eren sords com jo i
no els importava que fos negre. Però, per no poder afrontar la meva família les elevades despeses, vaig ser traslladat a una escola tradicional, on de vegades necessitava un intèrpret de llenguatge de signes. En aquesta escola vaig haver d'adaptar-me a nombrosos reptes. Anys més tard, vaig poder ingressar a la universitat. Allà vaig ser discriminat tant pels companys de color com pels sords. Encara que vaig ser rebutjat pel meu color i la sordesa, sempre vaig procurar acceptar-ho, ja que al meu interior alguna cosa em deia que havia de ser sord per comprendre millor els desemparats, no podent evitar preocupar-me per la resta de persones que havien experimentat algun tipus de rebuig, i no només els del món dels sords, sinó entre qualsevol tipus d'éssers que es trobessin perduts o pels que no eren acceptats. La meva ànima m'empenyia a fer accions per a qualsevol d'ells. Des que vaig acabar la universitat, vaig tenir l'oportunitat de poder ensenyar el llenguatge de signes a un grup d'adults a un centre per sords. Als 25 anys em vaig poder casar i formar una família. També se'm va presentar l'ocasió d'ajudar nombroses persones que posseïen diferents discapacitats físiques i mentals. Fins aquí hem relatat part d'aquestes dues reencarnacions. Ara ens introduirem plenament a la planificació d'aquesta última. Em trobava assegut a terra, en una habitació enorme, de murs molt alts, plens d'imatges de les meves vides passades, on hi havia diversos guies, estant al meu costat el meu guia principal, el qual dirigia tot el procés. També hi havia un grup d'éssers amb qui hauria de compartir la meva nova vida. Alguns d'aquests ja estaven encarnats i altres ho haurien de fer alhora amb mi o més tard. El meu guia es va alçar i, referint-se a mi, va anunciar que estàvem reunits per ajudar-me a decidir el que seria per a mi la nova vida. Molts de vosaltres ja heu ajudat aquesta ànima en altres vides i també entre vides, però heu de tenir en compte que aquest ésser encara pateix per les seves experiències de la vida més recent i busca la seva sanació a la qual encara ha d'arribar, i us demana que uniu la vostra energia amb la seva, mentre es decideix el que serà, el que experimentarà i el que no, així com la manera com interactuarà amb tots vosaltres, per tal d'aconseguir els seus reptes. Una forta energia va vibrar per tota la sala en unir-se totes les mans, penetrant les ones en els presents. El primer que ell ha decidit és que el color del seu cos ha de ser negre, amb el propòsit de poder connectar amb l'ànima de la que era i serà la seva mare, amb la que hauria de tornar a ser la meva mare. Anteriorment, mitjançant una conversa mental, ja que estava encarnada, li vaig expressar que tenia una gran necessitat de sentir-me braçolat entre els seus braços, acceptant llavors ella ocupar-se de mi, per tal de culminar el que no va poder fer a la vida anterior. Quan va passar aquest fet, la meva ànima va adoptar com a propi un color fosc. Durant la meva permanència en el pla espiritual, els records del que havia estat a la meva vida anterior han estat moltes vegades a la meva ment. Per això, vaig demanar que no tornés a passar de nou. Acabada la meva petició, un ésser que s'havia mantingut silenciós, com absent, es va aixecar. Era el que havia posat fi a la vida de la mare. Expressant que es comprometia a no prendre forma física,
mentre jo i la meva mare estiguéssim encarnats. Després que ella es tornés a seure, vaig expressar que encara tenia por de continuar a sentir aquells sons que m'aterrien, que no volia sentir-los, per la qual cosa el meu guia em va dir: saps que aquests estan gravats en el teu pere i esperit i que encara ressonaran en el teu radi d'abast, proposant-me si preferia néixer sord per no escoltar-los i així mai els pogués recordar. Encara que havia de saber que continuaria estant influenciat per ells, tant pel que vaig veure com pel que vaig experimentar, però que aquests només els sentiria en un nivell profund i subconscient, sent d'aquesta forma més fàcil per mi. En contestar que sí, que acceptava aquesta proposta, el meu guia va seguir dient: abans d'arribar a aquest acord, pensa això primer. Continuaràs estant influenciat per les atrocitats que vas ser testimoni, pel fet que també has acordat completar el teu procés de sanació. Per això, durant molt de temps, ells estaran presents. Afirmant que sí, que això és el que volia fer, adonant-me del que hauria de viure i treballar, la meva energia va canviar, desapareixent-me d'alguna manera l'excitació que tenia per tal de néixer. I amb tota tranquil·litat vaig poder expressar amb entusiasme: vull donar-me a una altra gent, desitjo expandir la meva capacitat de ser compassiu, ja que en la meva última vida aquesta facultat va desaparèixer de mi quan va morir la meva mare. Vull ocupar-me de manera compassiva de molta gent. Després d'aquesta proposta, el meu esperit guia em respongué: dius que vols tornar el que et van donar. Jo t'asseguro que en la vida que tindràs l'oportunitat de treure del teu interior cap a fora per mostrar-te d'una manera amable i compassiu. Després dels 30 anys podràs treballar com a voluntari amb persones discapacitades, sent una d'elles el nen que va ser el teu amic a la vida anterior. Va ser llavors quan un ésser d'aparença jove, mostrant una discapacitat física per la qual necessitava l'ajuda d'un caminador, s'aixecà acceptant aquest desafiament. Recordem que l'ànima durant una sessió de planificació pot adoptar la imatge que haurà de tenir en la propera encarnació, per tal que tots els éssers implicats puguin ser capaços de reconèixer quan es trobin físicament. Tal fet ja s'ha comentat quan s'ha esmentat l'enfosquiment de l'ésser que està planificant la seva futura vida. I també aquest déjà vu es va esmentar al següent lliurament de preparar una nova reencarnació. El meu pla de vida va culminar, sent acceptat tant per mi com per tots els éssers que hi han de formar part. La meva futura personalitat va quedar marcada. Encara que conscient i sé que jo no seré una excepció, que com a personalitat tindré el privilegi del lliure albir i que podré adherir-me als plans de l'ànima o de desviar-me, em vaig fer el propòsit de complir. He de dir, per una altra part, que la curiositat m'envaïa des de feia temps. Necessitava saber una cosa que em pertorbava abans de tornar al món terra. Per això, sense més preàmbuls, em vaig atrevir a preguntar al meu guia. L'assassinat de la meva mare va ser una decisió lliure feta per la personalitat de l'autor o es va planificar abans de l'encarnació? D'una banda, sobre l'ésser que va causar el fet, ja se sabia que aquest acumulava molt menyspreu i ira sobre si en el moment que es va planificar aquesta encarnació i que encara no havia pres a valorar-se.
I d'altra part, la que va ser la teva mare va dir a la sessió de planificació que se sentia preparada, ja que ho havia estat treballant durant moltes vides, agraint l'oportunitat que se li oferia i que l'aprofitaria, entregant-se com a ànima lliurement sobre la base d'un amor incondicional. Quant a l'assassinat, has de saber que aquest no va ser previst ni planejat, sent una decisió lliure presa en aquell moment. Sàpigues que la teva mare no li ha guardat mai rancúnia, perdonant-lo i comprenent el que va passar. Durant la sessió de planificació d'aquesta vida hem pogut trobar compassió amb l'ànima del que va assassinar. Cap a ell no hi havia ira, odi o ànsia de venjança. En lloc d'això hi havia perdó i comprensió. Igual que no s'ha trobat senyals de judici respecte al suïcida. En cap moment l'ésser va ser criticat o condemnat per no completar l'aprenentatge planejat. Tan sols l'amor s'expressa com a desig d'ajuda als altres, trobant-lo una i una altra vegada, com quan la que havia estat mare volia ser d'ajuda proporcionant amor i afecte físic, ja que el que donava a la vida anterior va ser tallat de cop. O quan el que va ser l'amic li donà l'oportunitat perquè expressés compassió, assumint discapacitats físiques. O també, com l'ànima que va assassinar, tenia un desig tan fort d'ajudar que va acceptar no encarnar-se, deixant davant del seu propi creixement i equilibri del karma.